Bueno, aquest és el primer tast del vi de la barema solidària. El vi està aquí dintre, està fermentant, per això veieu aquest color tèrbol, perquè està en plena fermentació alcohòlica, però ja el podem començar a tastar. Porta només 2 setmanes. Està impressionant, té un aroma intens, meravellós, cítrics, tropicals. Això sembla com si fos una amanida, però és que és meravellós. Va ser una barema tardana, però està fresc, està molt fresc. Segur que us fa enveja, això, Ganes de tastar-lo. Anem. Oh, això té una pinta brutal, Està encara amb aromes de fermentació, amb boca de fermentació, té una miqueta de carbònica, hi ha com un xispeta. Està brutal, això és una meravella. És vostre, és el vostre vi.